Hola, buenas. ¿Qué tal? Dígame. Una pregunta, ¿tenéis cebo vivo para pescar? Tenemos cola de langostino en congelado y luego de galera tenemos un bote. Va bien. Vale, va bien, va bien. Vale, pues ahora venimos en una hora o así. Nos pasamos. Clar, estic agafant el meu vers. Vale. Pues ja som a Mallorca, ja molt vàrem mudar. Bueno, hola a tothom, a tot això. Ja som a Mallorca, ja hem arribat, ja me'l vàrem mudar, ja, bueno, vàrem haver de traginar trastos a Brussel·les, vam anar en cotxe, bueno, va ser un rotllo monumental sa mudança, anàvem a fer un vídeo sobre sa mudança. Menys mal que no ho vaig fer perquè va ser un rotllo. Però bueno, és igual, l'important és que ja estem a estiu i ara toquen els plans guais, joder, i en això anem. Hola Enric, benvingut en el vídeo, tio. Era que... Com estàs? Dios, aquesta pistola, tio. Una pella. Una pella. Tot preparats, unes rodetes per si... Per si de cas, tio. Joder, per si... Ai, si estan els meus patos aquí baix, tio. Què és esto? Vinga. Let's go, motherfuckers. Bona lots, i ara comencen els plans guais de l'estiu, vale? El primer de tot serà anar d'acampada, vale? I no només això, és acampada amb un pot de cosa, vale? Perquè han de pescar el sopar. No sé, he vist la pistola allà darrere, han de pescar el sopar i, bueno, per fer una introducció. Això és... Tu vius a carretera? Sí, sí. Això és en Enric, vale? Això és el líder de totes les nostres expedicions loques. Vale? I ell m'ho ensenyarà a pescar amb una pistoleta i bueno, hi falta un integrant del grup d'aquesta acampada i ara anem a cercar-lo, així que a tope. A tope. Més de ruta aquí. Repartidor, la merda aquella de pintures. És una bèstia, tio, puto Jorge. De puta madre, vamos. Jorge, benvingut en el vídeo. Welcome to the house. Hola. Hòstia, el conductor jefe, tio. El conductor jefe. Què agafam primer? Jo agafaria tot. Vale, vaig ensenyar una part del vídeo que la gent no veu. Això no surt a YouTube. Vale? Que per anar als llocs guapos s'ha d'arribar als llocs guapos. Clar, i s'ha de suar. Vale? Mi amigo la mula. Hem arribat una vegada perquè no sabem encara on dormirem, però bueno, hem arribat i hem muntat el campamento i ja està. Ara vos vaig ensenyar el lloc on estem, que és bastant top. He de dir que aquí ja he vengut a acampar una vegada i mos varen fotre una multa del copón, però bueno, esperem que no passi. Però no, el lloc està bastant guai. Ara vos l'ensenyo. Anem a fer un banyito. Vale, ui. Enric ha pillat l'escopeta abans si pescava un peix per sopar. Mira que això se m'agrada bastant, és veritat. Unes paraules? La mà avui no mos acompanya. No us Està acompanyarà. enfadadota, mira quines notes. I això. Està enfadadota, no sé què li haurem fet. Jo ho pareix, però costa d'entrar i sortir. Però bueno, mira, ara ja... Tu, el dron, tio, anava volant poc el dron, o què? No? Ah, sí? Ah, mira. Aquí. Està un poc desequilibrat, però després ho pots corregir. Mira, ho veus? Ah, sí? Dios! Mira!
els vídeos de Tronada han estat un fail, però no passa res. Arribaran algun dia en el meu canal per cul d'aquest home. Fail. No teníem bateria. No teníem bateria, però bueno. Què bé, ens el vam o què? Teniu gana? Sí. Estudiants d'intercanvi de 16-17 anys. Vale, el panorama, el següent. Això en flash serà millor. Ah, sí. Aquí tenim el panorama. Ui. Què passa? Desmuntades. I aquí dormirem. I aquí està la mà, tio, però no se veu. Però bueno. No, però ara anirem a dormir. Ja està, en vera que hem muntat i tal. Hem muntat, ensopat. I a dormir. I demà m'ho aixequem pres per anar a pescar. No, que el plan era avui vespre, tio, però no s'ha aconseguit, joder. Però bueno, res. Vinga, xao, tu, bona nit. Són les 6:30 del matí. I la veritat és que fa bastant de gust aixecar-se amb aquestes vistes. No mos queixarem, però sí que és vera que dormir a Samacà. Aquesta nit que descanses però no acabes de descansar del tot bé. Però bueno, ara quan Enric s'aixequi, i en Jorge està aixecat, quan Enric s'aixequi, començarem a berenar. I la veritat és que tenim un berenar d'hotel, així que desmuntarem un poc les hamaques i tal, perquè no sigui que algú mos vegi i pugui multar per haver dormit aquí, perquè en principi no se pot, és il·legal, per desgràcia. I res, farem un pot de cafè. I unes torrades, tio, és que és un berenar d'hotel, ja ho veureu. Perquè a més mos espera un dia de pesca. Que pesca que ahir la mà estava bastant fotuda i no vam poder pescar al final, però avui toca pescar. O sigui, m'haurem de tornar amb un peix. Així que res, ai. Aquí estem preparant el berenar. El Lluís fent un pot de pa amb oliet. Georgine, good de coffee. Però bueno, que no és una càmera de foto, no, ja està. Huevos. Anem a pescar. Ja. Ja com d'ell. ¿Quién se cuida? Pescadors de canya. Adiós. Be careful. Bueno, lots, ja hem berenat, un berenar de locos, la veritat. Tenim tota l'energia per poder començar el dia i anar-nos a pescar. I és una putada perquè no tenim GoPro, tio, la GoPro d'Enric té la bateria fotuda i no puc gravar des d'allà perquè no me'n dono la càmera per allà a la mà. I res, tio, ojalà poder gravar algo, tio, mentre pesquem, però bueno, el plan ara és pillar, mira, a veure. El plan és tenim aquell pàdel d'aquí i aquell pàdel d'aquí i canyes de pescar, una pistola amb arpó, és que això, coses d'en Enric, i tenim tot el material aquí de pesca, la s'anava d'espredir. I res, clar, i el que volem fer és anar-nos fins allà en fora, un poc en fora, i poder pescar i almenys si tenim alguna cosa a nostra. Però bueno, res, han triomfat, no mos han posat multa, no ha arribat ningú, així que ara recollirem, donem tot cap a la costa i que comenci l'aventura peixatera. A tope. La mà està un poc picada. Vamos con el plan.
El plan és agafar aquestes canyes. 15 pesos y ya está. Sí. Vamos, Jorge. El plan és agafar quantes aquestes canyes i pescar el dinar. O sigui, no tenim dinar, tenim dinar, mos hem acabat de menjar o no? Sí, ja no en tenim. No tenim dinar, perfecte. Situació ideal, pescar el dinar i d'allà no tornem fins que no tinguem el dinar. Esa és. Això és el plan. La vinya. Mira això, quin tríceps, tu. Mira això. Dale, dale, Jorge. I quan puc veure la mà no està en les millors condicions, però bé, esperam pescar. Estan bolles o no? No, no estan bones. Però espera't, no comences encara. Què estàs fent? Estàs fent tu amb aquesta gent? Bueno, doncs, hem tornat ja de pescar. Quina putada que no teníem la GoPro, o sigui, teníem la càmera però no mos funcionava. I és que la cosa és que hi havia un avió de piruetes, en plan, com se diu aquest avió? D'acrobàcies. D'acrobàcies, tio, joder, que mos passava super a prop, fent backflips, looping, jo què sé, de tot, i ha estat la polla, tio, és que això les càmeres, la gestió s'ha de fer millor, però bueno, hem pescat algo, vale? S'ha de dir que lo de l'avió mos pensam que és en Tom Cruise i mos ha fet un homenatge. Això està per confirmar que no sigui en Tom Cruise, però bueno, hem pescat algo, per tant, alguna reset, crec que se podrà fer. Anem a nedar perquè estic cuinat de cremadíssim de tot. Però bueno. Vamos! Anem a nedar. Ensenyes peix, però tothom vol veure. Tothom vol veure. Doncs, mireu, quina peixatada. Quina peixatada, tio. Quina peixatada. Joder. Mare de tu. Mira. Gegant. Quin peixot. Quin peixot, tu. Peixot, tio, però un tiburon. Bueno, doncs, just abans de començar la part més fea, jo crec que de tota l'aventura, que és la pujada a les 3 de sobre baixes, que estic suant, estic contejant tota la puta cara. Després de tota l'aventura, que hi ha la pitjor part, que és pujar tot carregats. I de dos pàdel, més la mà, més la senalla, més motxilla, i més l'Enric d'un mort. Bueno. Això ha estat lo más. Hem pescat. Hem pescat una barbaritat, peixos així de grossos. I Hem bueno. acabant de pegar una suada per pujar tots els trastos que flipa. Però és que jo no sé si sabeu, però és que literalment estic brollant. O sigui, tot és... Però bueno. Però més normal que en Pep no s'ha escaldat. Bueno, això ho veurem després. Adeu, moltes gràcies per compartir. Doneu-li like, subscriviu-vos al canal de Pep Llu pagant. Sí, a tot bé. Arribes? Penya,